Lligams és un manual de recursos educatius per tractar amb la gent jove conceptes que poden contribuir a prevenir l'extremisme violent. Elaborat per l'Agència Europea d'Informació i Assessorament Juvenil, ERICA. Què hi trobem? El manual es divideix en dues parts, una teòrica i una pràctica. La part teòrica comprèn un glossari amb conceptes bàsics. A més, parla sobre l'educació no formal i la informació juvenil com a eina de prevenció. La part pràctica és una caixa d'eines amb més de 40 activitats que es divideixen en 4 seccions per continguts: autoestima, confiança i autoconsciència, diversitat i convivència, comunicació interpersonal, alfabetisme mediàtic i informacional. A qui va dirigit? El material està dirigit a professionals i personal voluntari que treballen amb joves. Com ho treballem? Si vols treballar aquest material, recorda que pots usar les activitats en l'ordre que vulguis. No calen coneixements especialitzats, però és recomanable formar-se en antiracisme, decolonialitat i inclusió.